Avui fa gairebé ja 3 anys i mig que tenim experiència amb l'aplicació de la llei orgànica de regulació de l'eutanàsia, no? Però la sessió d'avui no es tracta de fer un balanç del que han suposat aquests 3 anys i mig, sinó, com diu el títol de la sessió, d'avaluar, de valorar els problemes que ens ha plantejat des de la perspectiva de la Comissió de Garantia i Avaluació d'aquesta prestació d'ajuda a morir, l'aplicació de la llei, no? Una llei que l'hem criticada molt, tots plegats, és rígida, burocràtica, sota el paraigües del garantisme, no? Amaga per una banda desconfiança amb els professionals de la medicina que intervenen en el procés, fa que tinguem resultats que són molt penosos, no? Gairebé un 30% dels sol·licitants de l'eutanàsia són èxitus prematurs, precisament per el que es triga, no? en el procediment. Per tant, avui anem a parlar d'això, però deixeu-me que no m'hi puc estar de que fa 4 dies llegíem a la premsa que el Parlament, la Cambra dels Comuns, no? de Britànica, havia aprovat una proposició de llei de fi de vida per adults amb malalties terminals. El nom ja ho diu tot, fi de vida, malaltia terminal, cosa que sortosament la nostra llei no exigeix estar en una situació terminal de fi de vida per poder demanar i accedir a l'eutanàsia. Contra aquesta proposició de llei, que es va aprovar per 55 vots de diferència, per tant la Cambra dels Comuns dividida, i aquesta proposició ara tindrà que seguir tot el tràmit parlamentari i veurem quants ribot li passen, no? Com en el seu dia li van passar el ribot al nostre estatut, doncs aquesta llei està cridada a ser retallada, perquè mireu, l'altre dia llegia que l'exfiscal general s'ha posicionat en contra, 4 exministres s'han posicionat en contra, 29 líders religiosos de diferents confessions també s'han posicionat en contra, no? I a més és una llei que preveu penes de fins a 14 anys per aquell que inciti d'alguna manera, no, algú a demanar aquí. Almenys a casa nostra al Codi Penal tenim una pena atenuada, no? I no arribar a aquestes exageracions de 14 anys com sembla ser que resta aquesta llei. I els requisits són per estudiar-se'ls, no? Ser resident a Anglaterra o Gal·les, sembla que els residents a Irlanda del Nord i a Escòcia no tindran accés en aquesta llei, una expectativa de vida inferior a 6 mesos, però els requisits que després veurem que s'han de complir de tràmits no arribarà, perquè si ja estàs amb aquest pronòstic de vida tan limitat, diferent, serà difícil arribar a temps. I hi ha, evidentment, la persona ha de ser capaç, igual que a casa nostra, han d'haver-hi 2 declaracions davant de testimonis, l'avaluació de 2 metges i una ordre judicial, o sigui, un procediment que al final acaba amb una resolució judicial. Si la justícia va com la que nosaltres coneixem, el dels 6 mesos és per posar-se, no sabem si a riure o a plorar. I només s'admet l'autoadministració, el que aquí diem el suïcidi assistit, amb la qual cosa aquelles persones que per la seva pròpia malaltia estiguin incapacitades físicament per autoadministrar-se el fàrmac tal, doncs no podran accedir a l'eutanàsia. Bueno, veient aquest contingut sumament restrictiu d'aquesta llei, quan llegia la notícia m'ha venir al cap l'expressió del Jean Laporta en aquella reunió de penyes del 2008, no? El loro que no estamos tan mal, no? Perquè comparant, no, la llei d'aquesta proposició de llei que s'ha posat en marxa a la Gran Bretanya amb la nostra, doncs podem dir que ens separen anys llum d'aquesta llei. Però bueno, tenim una llei que l'ha avalat el Constitucional, que el propi aval del Constitucional és
en si mateix molt bo, perquè si no l'hagués avalat otro gallo cantaria, però que també la pròpia sentència ha introduït, no?, problemàtiques d'interpretació, trastorn mental, eficàcia de les nostres resolucions, el tema dels tercers legitimats per poder impugnar les resolucions de la comissió, que ara està totalment al dia, no?, pel cas aquest que està sortint a la premsa, no? Bueno, doncs de tot això, de tot no, perquè no acabaríem amb una jornada com la d'avui, però d'aquells aspectes que els nostres ponents hagin considerat més importants de la problemàtica que ens ha plantejat des de la perspectiva de la Comissió de Garantia i Avaluació de l'Eutanàsia de Catalunya, quins són aquests problemes, ens els explicaran i ens donaran la seva opinió, que ja puc avançar que és una opinió bastant consensuada a nivell de tot el col·lectiu. I per parlar d'això tenim a 3 ponents d'excepció. El primer serà l'Albert Tuca, oncòleg de l'Hospital Clínic i president de la Comissió de Garantia i Avaluació, i les dues Núries, amb dues vocals de la Comissió de Garantia i Avaluació. El primer serà la Núria Terribas, que és jurista i de tots coneguda i no cal presentació, no?, perquè ens allargaríem també, igual que amb l'Albert, moltíssim amb els seus currículums, i finalment la Núria Masnou, que és la coordinadora de trasplantaments al Trueta i és la referent de l'ICS a les terres gironines. Per tant, ja sense més preàmbul, li dono la paraula a l'Albert Tuca perquè comenci la seva primera intervenció. Sí. Molt bé. Hola, bona tarda. Molt agraït a l'organització, molt agraït als assistents. A mi em toca fer la repartició una mica de què hem de parlar, la part una mica més freda, que és parlar de l'activitat. Clar, parlar de l'activitat és interessant des del moment en què es pot fer una interpretació d'aquesta activitat, que és una mica el que tractarem. A la resta de companys tractaran més, a vegades, l'essència de la interpretació de la llei. Però solament veient l'activitat, veiem i detectem alguns problemes. Deixeu-me llavors que revisi... A veure que faci bé. De la dreta. Ah, sí. Aquesta breu revisió d'aquesta activitat. Ho farem relativament ràpid per anar una mica al final, que són les conclusions que hem discutit, o les conclusions, o els pensaments que hem parlat, deliberat a la pròpia comissió, d'això que veiem a través de les dades, no de la interpretació del sentit, de l'esperit de la llei, que es parlarà més endavant. Bé, no cal dir-ho en aquest foro, però la llei de l'eutanàsia ha representat un canvi de paradigma que intenta harmonitzar 2 drets fonamentals. El dret universal a la vida, la integritat física i moral, i per altra banda el dret a la dignitat, llibertat i autonomia de voluntat. Aquests 2 drets universals en la situació de final de vida i voluntat d'anticipar la mort entraven en conflicte fins fa 3 anys. Llavors això, des del moment de la implementació, ha suposat un gran repte, evidentment, per als departaments de salut de les comunitats autònomes. Van tenir que a correcuita formar les comissions de garanties, fer els protocols, les guies de bones pràctiques, fer reglaments interns, etc. Que ara podem discutir com estem sobre això en aquest moment, que ara fa un moment també ho parlàvem. Les pròpies institucions sanitàries. Penseu que la llei diu la prestació d'ajuda per morir és un dret de les persones i es converteix, forma part de la cartera assistencial de qualsevol servei sanitari, sigui públic o privat. Tenim l'obligació de donar resposta. I per als professionals, es canvia el paradigma. Estàvem en respostes automàtiques fins fa 3 anys. Miri, jo comprenc el que em diu, ho puc compartir, però la llei m'impedeix ajudar-lo. I de cop i volta
tenim l'imperatiu. No és una opció, és l'imperatiu professional d'ajudar aquesta persona. Només n'hi ha la possibilitat de no ajudar declarant objector. Després no entrarem al tema d'objecció, n'hi ha objeccions molt clares, criptoobjeccions, barreres que no es consoliden com una objecció però que veiem als professionals o institucions posar dificultats perquè palsen les rodes perquè les coses no funcionen, o pseudoobjeccions, és declarar-se objector de consciència quan no tens cap problema de consciència però dius jo no vull participar en això perquè és massa lío, massa feina, i això no pot ser. El que passa és que sobre això no tenim dades. Totes les persones que s'han declarat objectores són veritablement objectores? N'hi ha situacions de centres, institucions que posen barreres que sí les posen i no ho coneixem? Bé, fent una breu cronologia, molt breu, al març del 21 s'aprova la llei. Al juny del 21 es comencen a constituir les comissions de garantia. El requisit indispensable va posar en marxa el desplegament de la llei. El 24 de juny del 21 entrant en vigor de la llei. La primera aplicació d'eutanàsia a Espanya a l'agost del 21. I un punt d'inflexió molt important, que ha sigut un aval importantíssim, però també ha generat alguna dificultat, que són les sentències del Tribunal Constitucional, a propostes de revocació per part de les formacions polítiques, Vox i PP. I llavors va dir, escolta, el Tribunal Constitucional va dir aquesta llei queda avalada. El que va passar que va fer algunes matisacions sobre el procediment i això, que han dificultat alguna cosa, però ja podem comentar després. Anem a l'activitat. A Espanya jo parlaré del que està ja documentat i publicat, per no fer... Són 740 casos, 749 casos a Espanya, a un ritme de 41 sol·licituds per mes. Parlo de sol·licituds. Les prestacions, aproximadament la meitat. Hi ha un promigi de 20 sol·licituds, les sol·licituds són prestacions cada mes. Veieu com aquí està desglossat per anys, com és natural, el primer any van ser menys, entre altres coses, perquè van ser solament 6 mesos, mentre l'any 22 van ser 12 mesos. Però en canvi veieu que també, independentment d'això, el ritme mensual s'ha doblat en aquests primers anys. Quina és l'expectativa que tenim? Continuarem amb aquesta projecció o arribarem a un plató? No ho coneixem encara. Però això pot ser un repte organitzatiu per totes les persones i referents i persones que participen, començant per la pròpia comissió, que estem, diguem-ne, a vegades a moments desbordats, però sobretot per als professionals implicats en l'atenció. Dades interessants, la distribució territorial de les sol·licituds i les prestacions d'ajuda per morir. Les dades són extraordinàriament heterogènies, no es poden explicar i són per una casualitat, no es poden explicar per alçar. Veiem com a les sol·licituds a Catalunya va ser la comunitat amb més sol·licituds, 175 sol·licituds i 91 prestacions. Le seguien Madrid, Andalusia, País Basc, València i aquí veieu la gràfica disminuint d'una forma clara. Però a més, si diem, bueno, escolta, és que n'hi ha comunitats autònomes que tenen més població que les altres. I llavors veiem això, com la població, la comunitat autònoma amb més sol·licituds per milió d'habitants és el País Basc amb 34. Curiosament també Navarra amb 33 i seguia molt de prop Catalunya amb 31. I veieu com cau en picat, solament he posat unes quantes, però podríem fer la divisió en les 17 comunitats i 2 ciutats autònomes. Veieu que dius, ostres, sí, tots som iguals i tots som iguals davant de la llei i tots algo està passant aquí. I és un dels problemes que tindrem que comentar finalment. Però anem més enllà, parlem d'objectors. Veiem que a Espanya s'han declarat 9.384 objectors, un 1,3% dels professionals de salut. Però de nou veiem la distribució territorial. En número absolut guanya fonamentalment Madrid, amb 3.119
objectors, mentre que a Catalunya 167. I si veieu la proporció per milió d'habitants, encara Aragó té més objectors per milió d'habitants que no pas Madrid. I fixeu-vos, per exemple, com a referent, Catalunya amb 21 casos front a 828 a Aragó. Veïns de comunitat, de comunitats territorials. Llavors, de nou, seria interessant que poguéssim parlar de com interpretem aquestes dades. És molt interessant perquè, a més, la relació és inversament proporcional. Quan més objectors de consciència, menys peticions. Sembla natural, però dius, de nou, alguna cosa està passant. Veiem els diagnòstics, també interessant. Pràcticament malalties neurodegeneratives, fonamentalment esclerosi lateral amiotròfica, un 38% dels casos, i càncer un 33%. I aquí el veieu desglossat. Després revisarem. No és l'experiència que està publicada en el món. Som diferents. Ara veurem també al final això. Les sol·licituds, l'edat mitjana 68 anys, no massa grans, però 68 anys, dones 45, homes 55%. Interessant, com és natural, domina les peticions d'ajuda per morir per la capacitat de fet. Però, en canvi, algo tan intrínsec com és el document de voluntats anticipades, solament s'han activat un 4% de les peticions. Crida l'atenció i després també podem parlar de si alguna cosa s'ha de fer sobre aquest tema. Quan parlem dels especialistes implicats, fonamentalment el gran paper de la comunitat, de la medicina de família, més del 67% dels casos de l'especialista responsable, que és el que porta tot el procés des de la primera sol·licitud fins a l'aplicació i el primer i segon informe final, una vegada aplicada l'eutanàsia, el té que portar el metge responsable conjuntament a la infermera que treballa amb ell i que també és la responsable, evidentment, de tot el procés. En canvi, metge consultor, fonamentalment neurologia. Les aplicacions, domicili 148 casos, hospital 112, centre d'atenció intermitja 9 casos. El que parlàvem abans de la legislació britànica que s'està intentant aprovar, autoadministració. En el nostre cas, solament 4,5% de les persones van optar per l'autoadministració. La majoria de persones preferien que fos l'equip assistencial que apliqués les drogues necessàries per avançar a la mort. I això és molt important, és a dir, ara avançaríem. En un moment donat, això va ser el 31 de gener de 2022, què passava? 576 sol·licituds, però solament el 50% en aquell moment de totes les sol·licituds s'havia fet la prestació. Què va passar? Que no es van aplicar una vegada engegat el procés, una vegada feta la primera sol·licitud i iniciat tot el procés, un 33,2% no es va arribar a aplicar. I en el moment sí que n'hi havia un grup, quasi un 20%, un 17% de casos que estaven en curs, que dius no sabem si s'aplicarien o no el 31 de desembre. Agafem aquest 33% i una dada alarmant que comentava el Francesc José María fa un moment. Quasi un 27% dels casos mor prèvia a l'aplicació. És a dir, es va iniciar la primera sol·licitud, el procediment administratiu, i no se va arribar a aplicar. La persona va morir abans. Ajornament. Sí que n'hi ha persones, un 3,8%, que una vegada iniciat diuen millor l'enlentim, millor esperem, fem un document que deixem en suspens i continuem parlant d'aquí un temps. Ha sigut feina també de la Comissió de Garantia avaluar quin temps és el prudent en què un ajornament es pot fer. Es pot fer
un ajornament de 2 anys, evidentment seria una mica disparatat, no? Però dius que són 3 mesos, 4, 6, un any, i llavors això també es va discutir. Molt important, la denegació. Dius, escolta, perquè a vegades dius, segurament n'hi ha molts casos que arriben malament a la comissió, realment no estan indicats, solament un 3% dels casos no arriba, un 2,8%, eren casos que es va considerar que no complien els criteris necessaris per l'aplicació de l'ajuda per morir. Un punt molt interessant, és dir, de fet, la donació d'òrgans és un dret de tot ciutadà i d'alguna forma s'ha d'interpretar com un últim acte de generositat i que pot ser un legat interessant per a aquella persona. I de fet, veiem això. N'hi ha hagut 49 donants en aquest període que han mort per eutanàsia i s'han beneficiat 135 pacients. Imagineu la importància que té la donació. I té importància com a concepte, però també té importància com incloure la discussió sobre la donació en els malalts que demanen l'eutanàsia. Compreneu que és una situació una mica complicada quan un malalt, una persona li està demanant, escolta, vull avançar la mort. I dius, escolta, vol donar òrgans? Dius, ostres, com administres això? I llavors, clar, tothom tenim habilitats per fer-ho, però hem d'anar també en cuidado i això en el Ministeri i en la Comissió també es va comentar com s'administra aquesta informació, quan, en quin moment, de quina manera, com es convida, qui és el responsable de donar la informació final, etc. Aquí veieu els donants, els òrgans estrets, 164, 28 l'any anterior, els òrgans trasplantats, o sigui, en aquest sentit, un èxit, i encara podria ser més. No m'allargaré massa, ja acabo. Parlem del procés. El procés, Déu-n'hi-do. És un procés llarg, no cap dubte. Fixeu-vos aquestes dades. Entre la primera sol·licitud i la resolució de la comissió, tot aquest procés. A partir de la resolució es pot aplicar en qualsevol moment que el malalt i l'equip assistencial pactin. Doncs tenim 51 dies de mitjana. A Catalunya és una mica inferior, 45, així, però tampoc estem massa lluny. O sigui, accelerem una mica, però estem a més d'un mes i mig. En canvi, entre la primera sol·licitud i l'aplicació, a Espanya han passat 75. I això vol dir que n'hi ha hagut un període entre la resolució de la comissió i l'aplicació aproximadament de 23 dies de mitjana. Aquest període és un període de gestió per part del propi pacient. Un pacient pot dir, bueno, ara ja tinc la resolució, doncs esperem que vingui la família o que sigui, o deixa passar el Nadal i farem després, el que vulgui consideri convenient al pacient. És una àrea de gestió del pacient. Però vull creure que aquests 23 dies són solament del pacient, que no siguin per altre motiu. No tenim dades sobre això. El registre i l'avaluació documental és molt complex, en contingut, en formes, en terminis. I una consideració, l'avaluació de la Comissió de Garantia i Avaluació és ex ante, que és el tret diferencial amb la resta de legislacions en el món. No sé si la britànica també era ex ante o no. Jutge la d'autoritzar. És que no hi ha comissió que autoritzi, hi ha un jutge que autoritza. Jutge, fixeu-vos. Serà ex ante perquè sense l'autorització... Sí. Llavors això té el seu interès, potser dona seguretat, però segur que d'alguna forma està augmentant el període d'avaluació. Jo, resumint el que hem dit, diríem, n'hi ha un augment progressiu de les peticions i prestacions d'eutanàsia. Llavors, tanmateix, hem de tenir en compte que estem molt lluny dels països que ja porten anys. Per exemple, veiem que la tassa d'eutanàsia en Espanya està al 0,06% dels casos en morts, mentre que a Països Baixos o a Bèlgica estan entre 4,5 i 5%. La pregunta que ens fem és el que dèiem abans. La tendència serà progressiva, com hem doblat
en el primer any, anirem així fins a arribar a un plató, o tenim que comparar-nos amb algun país d'aquests, o considerem que realment tenim un context sociocultural, una tradició existencial, a lo millor diferent, i a lo millor no tenim que agafar com a referència cap país, sinó posar les condicions necessàries perquè totes les persones puguin gaudir d'un dret sense necessitat de comparar-se amb ningú. Però en qualsevol cas tenim referències a 1.500 quilòmetres de distància d'aquí, les condicions de les persones, el pensament, o és diferent o s'aplica de forma diferent. Distribució territorial. Veiem la distribució tan heterogènia. És obvi que les diferències no responen a l'atzar. És més, jo em vaig entretenir a fer una mica d'estadística i les diferències seran altament significatives estadísticament. Creiem que és necessari estudiar quins són els determinants en què una comunitat o altra tinguin uns comportaments tan radicalment diferents. En el tema d'objectors passa el mateix, no? Existeixen diferències que no poden explicar-se per a l'atzar, no? I és necessari estudiar-les. Només un 4% de les sol·licituds s'han activat a través del document de voluntats anticipades. A mi em fa reflexionar. Tampoc tenim respostes, potser podem tenir entre tots aquí. Probablement la població general necessita més informació, però la població malalta potser ja té contacte directe amb equips sanitaris, pensa directament. Però hem fet suficient per parlar que és possible fer un pla de cures avançades i un document de voluntats anticipades. Jo, en la meva opinió, crec que tenim una assignatura pendent a Espanya i a Catalunya de no treballar amb més profunditat estratègies que milloren el pla de cures avançades. Hem de ser capaços de parlar de la mort amb els malalts crònics i amb els malalts sants. Hem de ser capaços de dir, escolta, arribat el moment, vostè creu que podria marcar uns límits, els seus desitjos, on vol morir, de quina manera voldria acollir-se a l'eutanàsia. Tot això és una part important que probablement en altres països estan més avançats. I ja acabo. El diagnòstic primari, malaltia neurodegenerativa i càncer, 38 i 33%. No s'assembla res a les publicacions internacionals, que es donen això, un 7% per a malalties neurodegeneratives, pràcticament un 60% en càncer. Això he posat les dades, més o menys són de tot arreu similars. He posat les d'Holanda, que estan publicades ara recentment. Algo es passa. O sigui, ara després de 3 anys, perquè els primers mesos deien malaltia neurodegenerativa, n'hi ha moltes persones amb malaltia degenerativa que estaven esperant la llei i portaven mesos esperant. I bueno, esclar, llavors n'hi ha una acumulació. Ara ja no podem pensar això. N'hi ha alguna cosa que probablement té que veure amb l'enfoc del tractament al càncer, probablement, que no pas amb la malaltia neurodegenerativa. Però és una de les coses que tenim que treballar i estudiar. Per què està passant? I si no n'hi ha altra explicació, o n'hi ha explicacions raonables, tenim que deixar-ho per bo. Però com és possible que el comportament a Catalunya i a Espanya sigui a la inversa que en el resta del món? Especialitats, medicina de família, comunitat. Simplement dir, reflexió, la necessitat imperiosa del reconeixement i de suport organitzatiu. I dic medicina de família i atenció comunitària perquè és la que porten quasi el 70% de les sol·licituds, però evidentment també amb les altres. Què passa? Que quan tu ets un professional i t'arriba una petició d'eutanàsia et trobes una feina addicional, una cosa important, algo que tens que fer, i dius, ostres, però i la resta de malalts, i l'organització, i com m'ho monto? N'hi ha una resposta de les institucions per dir, escolta, considerant que entra dintre de la cartera de serveis, que és un imperatiu no negociable, sinó que s'ha de fer, i s'ha de fer uns terminis concrets, són capaços de fer canvis organitzatius perquè els professionals puguin dur a terme el seu projecte, doncs reclamo a les institucions
que facin un pensament sobre això. No cal, no és suficient únicament com dir, mira, estem d'acord, mira que bé, mira, tenim aquí el representant. No. Han de fer canvis organitzatius per poder donar resposta a aquest tipus de pacients. Ja acabo. Donacions d'òrgans. Dic que és important perquè fixeu-vos, això sí que m'ho explico i això sí que és un èxit. Tenim una taxa de donació d'òrgans molt més alta que la resta de països. Llavors agafem, per exemple, el cas d'Holanda, amb tota la quantitat de milers de persones, un 5% de les persones que moren a Holanda anualment per càncer, 30 donants a l'any, sobre 11.000, això. Mentre, en el nostre cas, 49 donants, o sigui, la proporció és molt important. Jo m'explico amb una tradició i un desenvolupament de trasplantaments d'òrgans molt consolidat a Espanya i a Catalunya, per descomptat, des de fa molts anys. I que això també es nota. Però és una dada cridanera sobre això, aquesta també diferència. Jo, sobre aquests temes, m'agradaria parlar. Bueno, ja acabo, jo deia que era l'última, però queda una última, disculpeu. L'avaluació. La Comissió de Garantia, l'avaluació ex ante, que és la test diferencial, probablement aporta seguretat. Seguretat al pacient, seguretat a les institucions i seguretat al propi professional. Diu, escolta, a veure si m'equivoco, però escolta, si n'hi ha una segona sol·licitud i documents, si me'l revisen, i a més un metge de la dupla i un jurista, espero no equivocar-me. Però en canvi allarga sense dubte el procediment. I això té un impacte probablement també en les morts prematures. És llarg, complex, les denegacions són escasses, la mort prèvia altíssima, l'hem de donar alguna explicació. Probablement té res a veure amb la complexitat del procés. Les sol·licituds tardanes, s'ha comentat, realment l'eutanàsia no està dissenyada per a la persona que s'està morint, s'està dissenyant per a la persona que encara no és mort. Clar, la persona, si tu, una persona dius, no, esperi, activem fins a les últimes setmanes, doncs clar, no n'hi ha temps. I això, en aquesta criptoobjecció, a vegades ho veus. Home, no és el moment, que encara pot viure uns mesos, esperem una mica més de temps. I això, i a mi m'ha passat personalment, clar, que veus un pacient que te demana i dius, però ara recordo un que em deia, escolta, però la demanaré al setembre. I dius, i què faràs a setembre? No, me'n vaig a Helsinki a fer fotos a un bosc. I dius, ostres, un senyor que... Escolta, és una qüestió de voluntat davant d'un diagnòstic, en aquest cas era de càncer, disseminat i no havia anat res que discutir. Però clar, a vegades dius, ostres, esperi. Clar, si esperes, et trobes en el moment que ja el malalt està morint i probablement no arriba a temps. És curiós que la majoria de casos de mort prematura són malalts oncològics. I això ho tenim que lligar també amb les dades aquestes. És a dir, com és possible que tenim menys proporció de malalts oncològics que la resta del món i, a més, la majoria, quan la demanen, es moren abans d'això. Probablement es deu molt a l'enfocament del tractament de càncer. Bé, no m'allargo, espero que podem discutir aquests temes i també els temes sobre l'espírit de la llei que ara se comentaran. Moltes gràcies. Bé, doncs ara entrarem en qüestions, com deia l'Albert, un cop hem vist una mica el panorama del que són les xifres i la realitat de l'aplicació de la llei en aquest temps, dels punts crítics que evidentment hem identificat des de la comissió, però que viuen els professionals, que pateixen els pacients i que dificulten una major agilitat i una aplicació, diguem-ne, més justa de la pròpia llei. Bàsicament jo repassaré, aniré ràpid perquè són moltes coses, però intentaré no. La interpretació del que entenem per context eutanàsic, que és una de les dificultats principals que estem identificant des de la comissió i que tenen els professionals, el cas específic de la salut mental, l'accés a través d'un DBA, quines dificultats ens està posant sobre la taula, encara que siguin pocs casos, la resolució de les reclamacions, com avançava el Francesc abans,
el tema de la formació i l'objecció de consciència, que ja l'ha esmentat l'Albert, per tant el passaré ràpid, i la necessitat de suport als professionals. Aquests serien, jo diria, els principals punts, n'hi ha altres, però que hem identificat com a més rellevants que hem d'intentar resoldre o agilitzar la seva resolució. Pel que fa al context eutanàsic, i aquest matí en una altra jornada que feia la Camfic ho repassàvem, és important llegir el que diu el preàmbul. Ja sé que el preàmbul no és vinculant des d'un punt de vista jurídic, però recull una idea que per mi és essencial, que és quan parla de les condicions que per la persona són incompatibles amb la seva dignitat personal, perquè això és el que ens ha de permetre interpretar després els escenaris de context eutanàsic. No podem perdre de vista que la llei, l'esperit de la llei, que es defineix també en el preàmbul, parla del que per la persona i per la seva concepció de dignitat és acceptable o no és acceptable de la seva situació i de la vivència que té de la malaltia o del context. Els dos escenaris que ens defineix la llei, que són els dels articles 3b i 3t, jo els he invertit perquè el que genera més dificultats potser interpretatives és el segon. Per tant, el primer és el que és segon a la llei, però jo us explico primer, és el de la malaltia greu incurable, i que la defineix com aquella que origina patiments físics o psíquics, per tant, primera disjuntiva molt important a tenir en compte, físics o psíquics, constants i insuportables, sense possibilitat d'alleujament que la persona consideri tolerable. Jo crec que la llei introdueix, tot i que aquesta llei en tècnica jurídica és defectuosa i la faríem d'una altra manera, però introdueix alguns elements que per mi són molt rellevants de tenir en compte, perquè posa a la persona en el centre, des del punt de vista de la percepció de la situació. Pronòstic de vida limitat, no marca un termini, com ara dèiem la llei anglesa que diu que han de ser pacients terminals amb una supervivència de no més enllà de 6 mesos, aquí no, per tant l'escenari o el pronòstic vital pot ser més llarg. En un context de fragilitat progressiva, per això se'ns moren els pacients abans d'arribar a la resolució, perquè són pacients que estan ja en davallada moltes vegades, i clarament la percepció de sofriment subjectiva, per tant difícil d'avaluar pel professional i per tant exigible que el professional posi en valor la percepció i l'expressió d'aquest patiment que fa la persona quan sol·licita l'eutanàsia, que no intenti objectivar-la amb escales, amb paràmetres. El sofriment és una cosa molt difícil d'avaluar des de fora. El segon escenari, que és el que ens genera més dificultats, i veiem que en els professionals també, patiment greu crònic impossibilitant. Fixeu-vos que ho defineix com una situació, no com una malaltia amb un diagnòstic X. Situació, que pot venir donada per un sol diagnòstic o per 14, que fa referència a limitacions que incideixen directament sobre l'autonomia física i les activitats de la vida diària. No podem valdre's per si mateix, ara matisarem això, així com sobre la capacitat d'expressió o relació de la persona, i que aquestes limitacions porten associat un patiment físic o psíquic, una altra vegada la disjuntiva, físic o psíquic, constant, intolerable per a qui el pateix, existint gran probabilitat, que no certesa, de que aquestes limitacions persistiran en el temps sense possibilitat de curació o millora. Desgranem una mica tot això, perquè la veritat és que la definició és complexa en si mateixa i té molts elements. Les limitacions, activitats de la vida diària que no diu bàsiques, i aquest matí també això ho matisàvem, poden ser superiors, poden ser instrumentals. És possible que la persona pugui per si mateixa vestir-se, caminar, fer-se el menjar, fins i tot, i potser té limitacions d'un altre tipus que des de fora no són fàcils de veure, però que la persona ens les pot referir. I aquí després el tema salut mental entra de ple amb tot això. Per tant, no intentem mesurar objectivament, no és que aquest senyor camina, és que aquest senyor pot sortir a comprar-se les coses bàsiques, però potser té altres limitacions. L'així com, aquesta és una expressió que des de la comissió va generar que elaboréssim un document per interpretar què vol dir l'així com. Perquè fixeu-vos, si anem a l'anterior... Ara no sé què he de fer per enrere, un moment. No, espera't, a veure si puc per aquí. Sí, aquí. Fixeu-vos que l'així com, si l'interpretem literal de a més, voldria dir que només podrien accedir a l'ajuda a morir les persones que tinguessin limitacions sobre l'autonomia física i les activitats de la vida diària, que no es poguessin valdre per si mateixes i que a més no tinguessin capacitat d'expressió o relació. Quants escenaris imagineu amb aquestes característiques? Serien poquíssims. Per tant, no podem interpretar que la llei aquí pretenia incloure-ho tot, perquè llavors quedaria fora pràcticament la totalitat de la gent. Vull dir, serien molt pocs casos en què es dona tot això alhora. Per això nosaltres hem interpretat que és
alternatiu. Pot ser que hi hagi només dificultats d'expressió i relació i que no hi hagi altres tipus de limitacions. El sofriment físic o psíquic constant intolerable per qui el pateix des d'aquesta apreciació subjectiva de la persona. La possibilitat de curació o millora apreciable d'aquestes limitacions. Apreciable per qui? Pel professional que diu encara puc oferir-te una tanda de quimio més o encara et puc oferir un tractament d'última generació i em garanteixes que això millorarà ostensiblement? Bueno, garanties no en podem donar mai, doncs llavors jo he de valorar si aquesta millora és apreciable, la que tu m'estàs oferint, i si crec que no ho és, l'he de poder rebutjar. I aquí tenim un conflicte amb l'acceptació del rebuig al tractament, perquè molts professionals interpreten que si sota el seu criteri encara hi ha recorregut terapèutic, aquella persona no és candidata a accedir a la PRAM. I això topa amb un dret que tenim reconegut des de l'any 2000 a Catalunya amb la Llei d'Autonomia del Pacient i que està reconegut a nivell de l'Estat espanyol també amb la Llei 41/2002 i totes les autonomies que ho han regulat, que és el dret a rebutjar un tractament. Dret que inclou qualsevol tractament, fins i tot aquells de suport vital, perquè la llei no posa límits a quin tipus de tractament puc rebutjar i a quins no. Tots recordareu la sentència que va sortir fa poc del Tribunal Europeu de Drets Humans del cas de Testimoni de Jehovà, aquella senyora que va denunciar l'Estat espanyol i que han sancionat a Espanya amb una multa per no haver atès la petició del rebuig a la sang. Per tant, tot aquest context tan complicat i que té tants elements sovint dona dificultats d'interpretació pels professionals quan valoren els casos i també per la comissió, perquè també a la comissió tenim discussions quan arriba un cas en què algun d'aquests elements de les limitacions no el veiem clar o tenim mirades diferents. I per això, jo que a vegades soc molt pesada amb això, sempre reivindico que escoltem a la persona, que no ens quedem només amb l'avaluació que en fa el professional, que evidentment és el primer que ha d'avaluar el cas, el professional metge responsable i el professional consultor. Però si hi ha dubtes, entrevistem-nos amb aquest pacient, llegim de les seves pròpies paraules aquest patiment i les limitacions ell com les viu, perquè si no perdem una part de la mirada. I jo amb això insisteixo sempre, a vegades els meus companys diuen està la pesada aquí demanant la intervenció del pacient. Segon element de debat, el tema de la salut mental. Les peticions d'ajuda a morir i la nostra comissió va elaborar un document abans que sortís la sentència del Tribunal Constitucional famosa que incideix en això. Nosaltres ja havíem treballat el tema de la salut mental a la comissió perquè ja ens havien arribat sol·licituds i vam concretar 3 escenaris possibles en funció del que ens havíem anat trobant. La possibilitat de que coexisteixi la patologia orgànica amb la patologia mental i per tant la petició d'ajuda a morir moltes vegades es barregen elements de les dues coses. El trastorn mental que és secundari a una malaltia orgànica i aquí la malaltia orgànica pot alterar la percepció del patiment, i aquests elements també els vèiem, o bé la malaltia mental com a única causant del sofriment pel qual es demana l'eutanàsia. Per tant, són escenaris diferents que cada cas s'ha de valorar específicament. Clar, la llei no exclou específicament o explícitament la salut mental, en cap cas, I fa 2 anys, al Congrés de Juristes de la Salut, un dels que havia estat redactors de la llei, es que en ningún caso nosotros pensamos esto. Yo le voy a decir, ¿por qué no lo escribisteis? Si no está escrito, no está excluido. Dic en castellà perquè era de fora. Les prestacions d'ajuda a morir basades en el patiment que genera el trastorn mental han de ser considerades i ponderades com qualsevol altra. No podem excloure-les d'inici. I això és el que veníem fent fins que va sortir aquesta sentència del 23, de l'abril, si no recordo malament, va ser la primera. Perquè exclou el que anomena la malaltia psicològica, que jo ara, encara a hores d'ara, no sé ben bé què és, segons ells, i la depressió, entenent que el sofriment de base que ha de portar a demanar l'eutanàsia ha de respondre a malaltia física. I això ha generat confusió. Què fan moltes comunitats autònomes? D'entrada, tots els casos de salut mental els exclouen, ja ni els valoren. I això ho sabem perquè ens ho han dit gent que està a les comissions d'altres territoris. És a dir, la sentència del Constitucional els ha anat molt bé per dir ui, vale, terreny complicat, doncs ja no hi entrem, aquests queden fora. Per tant, s'està discriminant i estigmatitzant aquestes persones una vegada més. Nosaltres què hem fet? Doncs ens vam posar a treballar amb una addenda al document que teníem inicial i vam interpretar què deia el Constitucional. També s'està treballant en un grup de treball del Ministeri sobre aquest tema, que no sé si algun dia trobaran alguna cosa, perquè porten 2 anys dient que 1 any i mig diuen que ho estan treballant. Però nosaltres vam interpretar
que el criteri del tribunal no invalidava la pràctica seguida fins ara de valorar cas a cas. Això d'entrada. Cada cas s'ha de valorar. No podem descartar d'entrada cap cas de salut mental. En segon cas, enteníem que a què s'estava referint el legislador el jurista del Tribunal Constitucional, el ponent que va redactar amb certa deficiència aquest paràgraf, perquè tot això és un paràgraf de 12 línies amb una sentència que té més de 150 pàgines o 180, per tant s'ho ventila ràpid, és que es referia a aquelles situacions que no són malalties greus, mentals greus i de llarg recorregut, sinó a situacions de debut puntual que no són ni constants ni estan cronificades i per tant quan deia que excluïa la enfermedad psicològica o la depressió es referia a casos en què realment no hi ha una consolidació del trastorn mental. Això és el que nosaltres hem interpretat. També ho ha interpretat la Comissió d'Andalusia, que també té un document sobre això, i ho han interpretat l'Associació de Dret a Morir Dignament i altres institucions que han donat opinió sobre això. I per altra banda, la distinció que el tribunal feia entre malaltia somàtica i psicològica no se sosté, perquè el trastorn mental és també malaltia somàtica, té també una arrel orgànica i per tant fer aquesta distinció de ment i cuerpo sembla que al segle XXI no té molt sentit. Per tant, estem avaluant cas a cas els casos de salut mental que ens arriben des de Catalunya i es donen favorables a aquells que creiem que el trastorn mental i el patiment que experimenta la persona respon en aquelles característiques del context eutanàsic. Li genera limitacions pel seu dia a dia, li genera dependència, li genera aïllament, li genera un patiment que no pot acceptar, porta una trajectòria i un recorregut terapèutic llarg, ha fracassat amb tractaments diversos, ha fet intents d'autòlisis. Aquests casos entren en el context eutanàsic. Tercer element, l'accés a la PRAM en un document de voluntats anticipades. Com sabeu, la llei permet que una de les maneres d'accedir a la PRAM i per tant d'iniciar el procediment és que la persona que ja no està en plenes facultats ho tingui explicat explícitament demanat en un DBA. Aquest document equival a la segona sol·licitud, al procés deliberatiu i al consentiment informat, és tot amunt. Això també ha estat criticat per alguns opinadors que creuen que aquí s'està fent com un camí de drecera i que perquè els que han fet DBA se'ls demanen menys requisits que els altres que se'ls fa un procés deliberatiu. Escolti'm, és que aquest senyor ja l'ha fet abans el procés deliberatiu. Quan ha atorgat un DBA que demana l'eutanàsia ja ha pensat en quins escenaris preveu que es pot trobar i si es donen els requisits ho té clar. Si hi ha un representant, aquest ha d'iniciar el procediment, però a vegades pot ser que no hi sigui, pot ser que aquest representant no doni resposta al que realment la persona que li va fer confiança li va encomanar i llavors el metge responsable que coneix la situació i coneix que existeix un DBA hauria d'iniciar el procediment en base al document. Però ens trobem amb algunes dificultats. Per exemple, és vàlid un DBA que ha estat atorgat en fases prèvies de deteriorament cognitiu, amb poc interval de temps, això ens hi hem trobat i hem hagut de validar aquella capacitat de fet en el moment en què es va atorgar el document. Perquè a vegades hi ha deterioraments cognitius que poden ser molt ràpids, poden ser accelerats i en pocs mesos la persona pot passar d'estar capaç per poder atorgar un DBA i demanar l'eutanàsia a estar en un GDS 6-7 que ja no toca quarts ni hores. Per tant, validar aquesta capacitat en el moment de l'atorgament. Segon, expressions que sortien en DBAs antics. Per exemple, quan encara no havíem aprovat la llei, hi havia gent que no ho recollia expressament perquè semblava que la paraula eutanàsia era tabú, i per tant recollia expressions com ara això, que se'm faciliti una mort ràpida i indolora. Aquestes expressions equivalen a una petició d'eutanàsia i això també ens ho hem qüestionat en algun cas. I entenem que si la resta del document ja preveu altres instruccions, quan es diu això és, escolti, i quan arribi aquest moment, si us plau, accelerin el procediment. En els contextos de demències o de deteriorament cognitiu, aquest matí també en parlàvem, també ens trobem amb que algun professional li donem validesa quan la persona té una aparença de felicitat, té una aparença de que no pateix. Una persona amb una demència en una fase avançada és possible que tingui aquesta aparença de que no pateix, però aquella persona ja no és aquella persona. Aquella persona que va atorgar el DBA ja no es reconeixeria a si mateix. Per tant, ella s'havia projectat en aquesta situació i diu, si jo estic així, jo no vull viure així. Per mi això seria, si en fos conscient, un patiment insuportable que entraria en el context de la llei. Per tant, el valor de la biografia personal i del concepte de dignitat de la persona és molt important. I
si algú de vosaltres no té fet el document i pensa fer-lo incloent la petició d'eutanàsia, és important acotar al màxim. En quin moment jo crec que estaré en aquest escenari en què ja vull plegar i definir-ho el millor possible per no generar dubtes a aquells que després l'hauran d'aplicar. Quart element de conflicte en l'aplicació de la llei, la resolució de les reclamacions. L'article 10 de la llei diu que la dupla de metge jurista que ens adjudiquen els casos en cada petició, per l'exercici de les nostres funcions podem accedir a la història clínica, podem parlar amb els professionals que han intervingut, tant el metge responsable com el consultor, fins i tot amb la persona sol·licitant, que és això que jo sempre reivindico, d'escoltar la persona. I l'article 18 diu que la tasca de la Comissió de Garanties entre les seves funcions és resoldre les reclamacions que efectuen els sol·licitants quan ve una denegació des de baix, o bé ha denegat el metge responsable o bé ha denegat el metge consultor. La persona té dret a reclamar, se l'ha d'informar que pot reclamar i de fet jo diria que, no sé si tenim aquest percentatge, però un altíssim percentatge de les denegacions arriben en forma de reclamació a la comissió. Doncs bé, com resolíem abans de la sentència del Constitucional aquestes reclamacions? Com ens deia l'article 18, o nosaltres interpretàvem, no? Deia, hem de resoldre en 20 dies i en cas que la resolució de la comissió sigui favorable, requerirà a la direcció del centre perquè faciliti la prestació a través d'un altre metge o equip extern. Què interpretaríeu vosaltres com que faciliti la prestació? Que s'apliqui, no? Seria la interpretació que faríem tots així normal. Bé, doncs no, el Tribunal Constitucional diu que no. Diu que a l'article 18 diu que quan hi ha una denegació i nosaltres com a comissió valorem que estava mal denegada perquè complia requisits, hem de retrotraure tot el procediment al moment en què es va donar la denegació, perquè si no, no es complirien les garanties que la llei demana. Bé, com que això va venir a contrapeu, perquè el que estaven fent les comissions quan resolíem reclamacions era aplicar, doncs ens plantejàvem quin sentit té llavors que fem tot el procés de verificació. Quin sentit té que la llei per una banda ens atorgui facultats executives o resolutòries a les comissions i després quan resolem una reclamació ens digui que no, que el que hem resolt nosaltres no val i que s'ha de tornar a començar des de zero. Ens deslegitima per una banda i per altra banda com afecta això si hem d'anar a buscar un altre metge a dir-li ara i comenci des de zero, però sàpigui que la comissió ja s'ho ha mirat i ha dit que sí. Vostè decidirà el que cregui, però clar, estem condicionant ja d'entrada la valoració que farà aquest metge probablement. Aquí nosaltres vam fer també un document, ens han donat una feinada brutal, més fent que fer documents, perquè la llei també ens faculta per resoldre dubtes o qüestions que puguin sorgir durant l'aplicació de la llei, per tant nosaltres agafant aquestes facultats que la llei ens dona vam fer aquest document. I com ho hem resolt? Nosaltres el que fem és que si la denegació ve del metge responsable, com que d'alguna manera no ens podem saltar el que diu el Tribunal Constitucional, tot i que la voluntat inicial seria saltar-s'ho, però no ho podem fer, doncs què fem? El metge de l'equip de la dupla que ha validat el cas fa un informe com a metge consultor. Per tant, ja tindríem coberta la part de metge consultor. I en aquest metge responsable se li planteja el que ha denegat si vol reprendre el cas. I més d'un cas ens han dit que sí, és a dir, el metge responsable que primer denega, quan veu que la comissió valora positivament i que hi ha un informe de metge consultor que ho valora positivament, diu, doncs llavors sí, llavors me n'ocupo. No sempre, però algun cas s'ha donat. Si no, cal buscar un altre metge responsable, però en aquest metge responsable no li podem amagar l'ou, no li podem dir que la comissió ja ho ha valorat i que ho ha vist positivament. Llavors ell farà el que cregui, però ha de tenir aquesta informació, que aquest va ser un altre debat que vam tenir. Ha de tenir aquesta informació o no l'ha de tenir? Si denega el metge consultor és més fàcil, perquè ja tenim un metge responsable que està disposat a aplicar l'eutanàsia. Només ens falta un informe de metge consultor i aquest el cobrim amb l'informe que fa el metge o metgessa de la dupla. I per tant, el que intentem què és? No allargassar encara més un procés, havent de tornar a començar des de la casella de sortida, intentar donar resposta àgil i que la persona no es vegi perjudicada ni entri en un bucle de denegacions favorables, reclamació, denegació, que no tindria cap sentit. Ara tenim un nou entrebanc que és la ingerència dels jutges i els fiscals especialment.
Sabeu que tenim 2 casos impugnats judicialment, tots 2 pendents de resolució. També amb una interpretació que fa el Tribunal Constitucional de que hi ha tercers que poden impugnar els favorables. El que diu la llei, literalment, és que qui pot reclamar als tribunals del contenciós és el pacient a qui se li denega, però no diu que tercers puguin impugnar les resolucions favorables si no hi està d'acord, perquè partim de la base que és un dret de la persona individual intransferible i per tant és ell el que ha d'exercir aquest dret, no altres. Però hi ha hagut iniciatives manipulades, si permeteu dir-me, manipulades per col·lectius de professionals de l'advocacia que han anat a instigar aquestes famílies perquè presentin un recurs contra les resolucions i de moment se n'estan sortint. Nosaltres qüestionem que hi hagi un tercer legitimat per impugnar un favorable. No hi ha ningú tercer legitimat que no sigui el propi subjecte. I com a molt podríem interpretar que el Ministeri Fiscal, si és coneixedor de que s'ha incomplert algun requisit i que s'està incomplint la llei, pogués anar contra aquesta resolució favorable. Però un pare, un amic, un fill, qui és per anar contra la voluntat de la persona major d'edat en plenes facultats a qui se li ha donat l'accés a la prestació d'ajuda a morir. Nosaltres creiem que és un menyspreu pels professionals que han intervingut i han fet tota aquesta feina i és un menysteniment a la persona, a part de que l'estan victimitzant perquè un dels casos és una persona que ja ha dit que ell si no se'n sortirà pel seu cantó. Per tant, si això se li endarrereix més, es traurà la vida com pugui. Un element més, la formació dels professionals i l'objecció de consciència. N'ha parlat l'Albert, jo per tant no m'hi entretindré. Sí que és veritat que hem d'exigir un ús responsable de l'objecció de consciència. I per tant, quan veiem el que diu la llei i que ens parla dels directament implicats, la pregunta és, està sent un problema l'objecció en l'aplicació de la LORE? Jo us diria, a Catalunya menys que altres llocs, perquè l'Albert ha estat molt políticament correcte, però les xifres canten i per tant les comunitats autònomes on governa el PP són on hi ha una oposició frontal a l'aplicació de la llei i on s'està fent proselitisme de l'objecció de consciència d'una manera descarada. La Comunitat de Madrid és l'exemple més clar. I per tant, aquí potser no és tant problema explicitat, però pot haver-hi una part de problema encobert. Sobretot de professionals, aquí no hi ha realment una càrrega moral en contra, però sí hi ha una comoditat de dir ui, això per mi és molt complicat. Clar, si a sobre no els donem suport, si a sobre els diem que ho han de fer voluntaristament, en el temps que puguin, en caps de setmana, doncs evidentment encara menys de cara ve el fet d'exercir això. I a més tenim un codi deontològic estatal que és lamentable, perquè és un codi del 23, ja portàvem un any i mig en vigor de la llei quan s'aprova aquest codi i diu que el metge no haurà de provocar ni col·laborar intensament en la mort del pacient. I si ho fa, com que no se'l pot sancionar deontològicament perquè la llei ho empara, doncs bueno, però allà ell està llançant un missatge clar de que és un mal metge. El metge que col·labora amb l'eutanàsia, el Codi Deontològic Estatal, diu que és un mal metge i que deontològicament està actuant malament. En canvi, el codi que tenim a Catalunya, l'última revisió del 22, té una terminologia completament diferent perquè parla en tot moment de l'acompanyament, del respecte i el codi de les infermeres, tant l'estatal com el català, també tenen un redactat completament diferent. I acabo amb aquest punt, el suport als professionals. Després de 3 anys d'aplicació veiem clarament que hem de resoldre aquest tema. Ho deia l'Albert, però hem de resoldre aquest tema. Hi ha d'haver un protocol o una instrucció del CatSalut en què concreti clarament que el professional que es troba implicat en aquesta prestació necessita temps. Li hem d'alliberar les agendes assistencials, ha de tenir temps de descans emocional i psicològic l'endemà d'haver aplicat una eutanàsia. No pot ser que això depengui de quina àrea bàsica estàs o de que el teu cap se'n faci més càrrec o menys. Això no pot ser i per tant jo crec que aquí a Catalunya això ens ho hem de plantejar perquè ja que som pioners en l'aplicació de la llei, ja que altres comunitats s'emmirallen amb nosaltres i ens diuen és que en Catalunya la hacéis superbien, però en aquest punt no ho estem fent gens bé. Per tant jo crec que això és un missatge diguem-ne directe als responsables que hi viuen a la sala perquè crec que ho hem de plantejar obertament.
els hi hem de donar també suport emocional i psicològic. Jo sé que, per exemple, des de la Fundació Galatea s'està fent una tasca de suport en els casos en què es demana, però crec que això hauria de ser, diguem-ne, més generalitzat. I després, millorar l'accessibilitat als referents del territori, perquè és una altra cosa bona que hem fet aquí, els referents de territori, però els hem de donar a conèixer, a la gent ha de saber a qui s'ha d'adreçar. Quan li arriba una petició d'eutanàsia és la primera que es troba, no sap per on tirar i el referent és aquella figura d'ajuda que el pot acompanyar. No caure en fer equips d'experts en eutanàsia. Jo crec que hem de fugir clarament i la llei no pretén això. I per últim, altres necessitats. Jo crec que hem de millorar la formació als professionals. Aquí vam fer un esforç per fer una formació express a l'inici, però no s'ha fet pràcticament res més. Crec que ara seria el moment de fer una cosa més específica, més enfocada també a sectors, primària per una banda, en l'àmbit assistencial hospitalari també. Promoure més el coneixement, i ho deia també l'Albert, de la ciutadania, tant de la llei com de la necessitat de plantejar-se fer documents de voluntats anticipades i millorar l'equitat en el territori d'accés. També a Catalunya tenim problemes d'accés. També tenim àrees, per exemple a Lleida, que és com un oasis pel que fa a les demandes d'eutanàsia. Què passa? Que la gent a Lleida no es vol morir, encara que pateixi molt, o que hi ha algunes dificultats de tipus organitzatiu que ho dificulten. Jo crec que això també val la pena que comencem a avaluar-ho i posem l'equitat com a criteri fonamental d'accés a totes les persones que pateixen, tant si estan a les Terres de l'Ebre com si estan a la Vall d'Aran, com si estan a Girona o a Barcelona. I ja està. Moltes gràcies. Va seguit. Sí, estan posats un darrere l'altre. Ja està. Sí, diria que sí. Aquesta ets tu? Sí, jo també he canviat el títol. Bé, bona tarda. Ja encarem la recta final. No sé, aquest matí pensava ben bé per què havia de ser aquí jo i suposo que és perquè sóc una mica com tu, tinc molts barrets i ha sortit diverses vegades això de Girona. Bueno, som una mica calaborrocos, però tampoc us penseu que som tan diferents. Som especials, però en temes d'eutanàsia potser sí hem sigut una mica revolucionaris, però no passa d'això. I quan mirava el títol aquest dematí pensava, ostres, això dels problemes havíem d'haver posat les oportunitats, no? Perquè jo crec que tot el que ens ha portat l'eutanàsia ha sigut, a nivell assistencial almenys, un motiu de reflexió en molts aspectes. I una mica el que farem ara aquests 10 minuts és revisar aquests aspectes. La Lore n'hem estat parlant ara de quins eren les dificultats que té, però fa una cosa que és important. Despenalitza l'ajuda a morir en dues situacions, que hem vist que una és claríssima i l'altra té una mica més d'elasticitat i ens permet una mica més de marge de maniobra. Però no deixa de ser una despenalització de morir. Per tant, els que sou sanitaris enteneu de què us estic parlant. És una acció que provoca la mort d'una persona. És un homicidi al final. No ho volem dir així, però és el que és i ho hem de treballar. Això obre un escenari que és completament diferent i que hi ha uns actors concrets. El pacient, fa molt de temps que diem que tenim el pacient en el centre de la nostra assistència i jo no sé si el tenim tan al centre com hauria d'estar. Potser això també és una oportunitat per replantejar com treballem amb els pacients i com els cuidem. Però en definitiva, l'actor principal és el pacient. Jo he posat més petit la família perquè estem parlant de l'autonomia màxima d'aquesta persona, però no oblidem que som una societat molt familiar encara i en el nostre cas la família hi té un pes i que hem de saber com hem de manegar aquesta situació. Els altres actors són tots els professionals que hi ha a l'atenció primària, que són metges, que són infermeres, que són treballadors socials, que són psicòlegs, etc. I una mica separats estem els hospitalaris. Tenim molta tendència com a sistema de salut a tenir espais bunkeritzats i això és una cosa
que l'eutanàsia ha posat sobre la taula i que ens ha obligat a trencar parets. I això és molt bo, perquè parlem, que fins ara no ho fèiem gaire. Ens enviàvem mails, però no parlàvem. I l'últim actor és la Comissió de Garantia i Avaluació, que ja n'han parlat ells dos i per tant jo no hi entraré gaire. Tots plegats què hem de fer? Treballar per aquesta persona, treballar conjuntament. Per tant, això és un repte i és un repte nou. I és aquest nou paradigma que ens deia abans l'Albert, que estem en una nova situació i hem de veure com maneguem aquesta nova situació. A la persona li hem atorgat un dret, que és el de decidir sobre la seva pròpia vida. Veníem de la llei del 2001, d'autonomia del pacient, on hi havia tot això del rebuig i aquestes coses, però això quedava molt lluny. Però ara té aquesta possibilitat de voluntat última i és important. Els professionals, del tipus que siguin, de l'estament que siguin, som un mar de dubtes. I aquests dubtes els hem hagut d'anar treballant, aquests 3 anys ens han servit per anar treballant tots aquests dubtes, igual que quan ens van dir que la llei donava aquests terminis tan llargs, tots primer vam bufar, però després ens vam adonar que aquests quasi 40 dies ens anaven molt bé per virar nosaltres també, perquè era una cosa nova i difícil la que ens demanaven. Quins eren aquests dubtes que ens venien al cap? Jo només us n'he llistat uns quants, però segur que me'n podríeu dir molts més. Però el dubte de si ho podré fer segurament és el primer que ens ve al cap. De si seré capaç de fer-ho bé, de si seré capaç d'acompanyar, de què diran els meus companys si faig això, què diré jo mateix de mi l'endemà d'haver-ho fet. Són totes reflexions que tots nosaltres hem fet quan hem tingut davant una sol·licitud de prestació d'ajuda a morir. Per què tenim tants dubtes? Una cosa que no us ha dit en Francesc José María és que jo vinc de l'àmbit d'intensius. Per tant, és l'antítesi de tot això que estem parlant. Nosaltres no tirem mai la tovallola, sempre tenim alguna cosa més a fer i cada vegada tenim més ginys i més màquines per poder fer que la gent vagi visquent més temps. Això ha representat una dificultat a la medicina. Igual que ara parlàvem dels oncòlegs, hi ha un moment que gairebé no tenim límits i no tenir límits és molt difícil perquè sempre penses que pots fer un pas més i no et planteges que potser aquest pas no toca. Saber parar és molt més difícil que saber continuar i aquí és on tenim part del problema de la medicina que tenim en aquest moment. L'altra cosa que ens ha passat i que jo penso que és bona és que les persones cada vegada més volen coparticipar de les decisions sobre la seva malaltia i especialment sobre el seu final de vida. Per tant, això que teoritzàvem abans, que veníem de la medicina centrada en l'òrgan que estava malalt, després vam passar cap a una medicina una mica més centrada en la persona, però no tant com ens agradaria, ens està abocant ara a una mena d'humanisme sociosanitari que és on hauríem d'anar. Però tot això és un canvi no només en salut, sinó un canvi social. Un recordatori petit de final de vida, que ja ha sortit alguna cosa aquí, però venim d'on venim. Som una societat amb tradició judeocristiana i no fa tants anys, quan jo era resident, ha plogut però tampoc tant, la vida tenia un valor sacre. Qui érem nosaltres, els intensivistes, per decidir que es podia parar una màquina, que es podia parar un ventilador o que no s'havia de fer segons què? Tot això, que ara ho veiem molt lluny i estem molt acostumats a l'adequació del tractament, ha necessitat un recorregut llarg, gairebé de 25 anys. I hem anat progressant fins a arribar a aquest punt final. El rebuig del tractament, que n'ha parlat a Núria, ens ha costat molt i ens segueix costant. Hi ha molts professionals que no accepten que algú digui que no farà un tractament determinat. I és un tema més de discussió, sovint, que hem d'anar entenent que ells tenen aquesta capacitat de poder decidir. Per tant, ara ens trobem en el punt final. Ells poden decidir sobre la seva pròpia mort. Quan i com vull que m'ajudis a morir?
Això ha suposat que la nostra relació ha canviat. Teníem una relació desigual i sempre hi havia una separació entre el professional i la persona, i ara aquesta discussió, i en concret la discussió en relació a l'eutanàsia, és de tu a tu, és de persona a persona, cosa que és molt difícil, i per tant comencem a tocar el tema de les emocions, que és pel que se'ns fa tan difícil treballar aquests aspectes. Com ho podem fer això? L'única manera és desaprendre el que havíem après com a sanitaris. Desaprendre i tornar a aprendre. Això és difícil, però és possible. Jo he intentat analitzar quins són els problemes que ens aboquen a aquestes situacions. En general jo diria que no ens agraden les converses difícils, però no ens agraden ni per parlar de final de vida ni per parlar amb els nostres fills. O sigui, no ens agraden en general i si podem les evitem. Però en aquest cas no les podem evitar, per tant hem d'encarar la conversa difícil. Tenim excuses de no tenim eines, no tenim el que en diuen soft skills, no sabem com manegar aquesta situació. Tenim prejudicis en molts sentits, no és el moment, encara hi ha recorregut, tinc més tractaments per poder-te oferir, pensa en els altres, tenim tota una sèrie de prejudicis i sobretot no tenim temps, tenim agendes apretades, tenim 5 minuts per pacient i això consumeix molt de temps. I a més és que necessites aquest temps. Què més ens passa? Que ens costa treballar amb equip. Ens en emplenem la boca, tenim equips multidisciplinaris, però a l'hora de la veritat som compartiments estancs que cadascú va focalitzat a la seva cosa i no s'adona que hi ha molta gent que està fent també una tasca al voltant d'aquella persona. I ens agradi o no, no hem fet el gran salt de fer la feina centrada en la persona, sinó que seguim molt preocupats de la malaltia. Què hauríem de fer? Sap greu perquè no es veu gaire, perquè m'ha canviat els colors quan m'ho he posat aquí, però aquest no l'he vist. Ens costa saber els valors i les preferències de les persones, saber quins són els seus límits, què li sembla bé i què no li sembla bé, què està disposat a fer i què no està disposat a fer, perquè tot això forma part d'aquesta conversa difícil. D'alguna manera estem molt preocupats de curar les persones, però no de tenir-ne cura, i això és important. I fa molt temps que sentim això, però tot i així ens costa fer aquest pas i realment tractar així les persones. Torna a sortir el tema dels DVAs. Tenim, sobretot especialitzada, molts malalts que sabem exactament quin serà el seu futur. Quan diagnostiques una neurodegenerativa, quan diagnostiques una demència, quan diagnostiques, tu saps quin és el camí d'aquella persona. I en canvi, no insistim en el fet de que hem de pensar més cap allà. I això és una tasca de tots plegats. Quan rebeu una sol·licitud de PRAM, s'ha d'escoltar des del cor. Que algú decideixi que es vol morir, ara i aquí, en unes condicions concretes, és una decisió rotunda i que no té solució. Per tant, hi heu de ser. Hi heu de ser amb cos i ànima. De què parlarem en aquesta conversa? Que serà una, seran 2 o seran 25, tant és. Però hem de saber d'aquesta persona tot. Quines són les pors, quins són els límits, què vol que fem, quin és el llegat, el que deia l'Albert, com entrem al tema de la donació, per exemple. És una qüestió de llegat, el tema de la donació. Segur que tots han fet el seu testament perquè no hi hagi problemes. Doncs en aquest cas és una altra cosa a pensar. Perquè finalment el que necessitem és un relat. Per què un relat? Em va agradar aquesta notícia del diari l'altre dia perquè parlava d'uns nanos joves d'institut que van anar a fer una excursió a Auschwitz i la professora estava molt preocupada perquè quan van acabar de l'excursió un dels nanos li va dir,
bueno, devien passar moltes coses, però a mi això no m'ha commogut. Preocupada, la professora el que va fer va ser buscar una supervivent i concertar una entrevista amb aquest nano. I aquesta persona li va explicar el que ell havia viscut i això el va commoure. Una mica la importància del relat és el que deia la Núria, que necessitem des de la comissió. El professional que acompanya algú que ha demanat una sol·licitud el coneix, ha estat a casa seva, sap quines són les seves dificultats i sap que no és un bàrtel, sinó que és un senyor que té una sèrie de problemes. Nosaltres des de la comissió només veiem papers, però necessitem el relat per poder-nos posar les sabates d'aquestes persones. D'aquí la necessitat del relat. El relat el que farà és que tots ens encadenem i ens orientem en l'ajuda d'aquesta persona i en fer les coses fàcils. Us deixo 2 punts de reflexió. Jo crec que a tots plegats, i si heu tingut, jo crec que la fortuna d'acompanyar un procés de PRAM, una cosa que ens ha ensenyat això és que la compassió forma part de la nostra feina cada dia. I una segona cosa és que hi ha molts murs entre nosaltres, entre els assistencials i entre els assistencials i la població, que els podem trencar i podem recomençar. Gràcies. Bé, tenim una estona perquè qui vulgui intervenir o interpel·lar en els ponents ho pugui fer lliurement. Abans m'he oblidat d'una cosa que volia dir, i és el reconeixement de la comissió i a l'Associació de Dret a Morir Dignament, que avui li han atorgat la Creu de Sant Jordi, perquè va ser la primera representant de la societat civil que va formar part de la nostra comissió, no? I per tant vam treballar, aquí està la Glòria Cantarell, que era la representant de l'associació en la primera comissió quan es va configurar, i per nosaltres crec que compartim el parer, és una joia. Bé, després d'aquest esbós que hem fet ràpidament d'una bona part dels temes que ens han ocupat, si voleu saber els temes que ens han ocupat, a la nostra pàgina web trobareu una pestanya que diu Parers i posicionaments, i n'han fet un grapat en aquests 3 anys que us poden orientar amb les problemàtiques que hem abordat i com les hem solucionat. Bé, teniu la paraula, si algú vol intervenir. Doncs Màrius i després el Josep i després aquí. Està aquí a primera línia Màrius Morlans. Jo era per trencar el foc, si arribo a sentir, aixeco la mà. En primer lloc, agrair-vos la quantitat d'informació i felicitar-vos per les exposicions, que totes han sigut molt encertades i que obren una quantitat de temes que em sembla que necessitaríem jornades, no? Però una cosa que m'ha intrigat molt i que la plantejo a la taula per si teniu maneres, perquè és allò de dir que es barregen els, i no sé si em sabré explicar bé, però és el fet de que malalts de càncer demanen l'eutanàsia abans de 40 dies moren, no? Home, els pal·liatius intervenen bastant abans de 40 dies. Per tant, aquí em sorgeix el dubte de que no ho sé, perquè normalment no ho sé, no vull fer cap valoració negativa, però ja em mullaré, em tiro a la piscina i diria, home, l'eutanàsia està pensada per contextes on queda molta vida per endavant i ho passes malament. En canvi, quan ja estàs al final, o algú no diu que estàs al final, per això, però em estic parlant com a professional, m'estic tirant pedres sobre la teulada, no, encara que la Núria ens ha fet quedar molt bé, Núria has fet fantàstic, però algú falla aquí, i no vull continuar més, però és una cosa que dius, bueno, compte, perquè si la cosa està ben encallada, els pal·liatius s'ofereixen molt abans, inclús avui recomanen que quan hi ha una malaltia oncològica que ja no pinta gaire bé, encara que s'ofereixi tractament, ja s'introdueixin, és aquesta visió d'ara molt més integrada dels treballs.
ho deixo sobre la taula, però que de totes les coses és la que m'ha fet una mica de mal, i per això ho dic. I si teniu alguna explicació. Sí, total. Sí? Totalment d'acord. O sigui, heu de tenir en compte la realitat per altres estudis, que vora del 60% dels malalts estan fent un tractament específic del càncer en l'últim mes de vida. Llavors, clar, la reflexió és aquesta. Per exemple, l'atenció pal·liativa, amb un model d'intervenció compartida, comença molt més abans, depèn més de les necessitats i de la complexitat de cura que no pas del pronòstic. O sigui que es pot activar en el moment que n'hi ha, a més, necessitats. Llavors el problema és que n'hi ha aquesta sensació, potser del pacient i de la família, que sempre davant del fracàs d'una línia de tractament n'hi haurà una altra i una altra. I algo que és real, però que a mi em preocupa molt, que és una... Escolta, i si n'hi ha algun oncòleg, jo ho soc, que em perdoni, però això que diem, no, el que volem és cronificar el càncer, no el podem curar. I n'hi ha part de raó, perquè hem allargat la supervivència, però encara el 50% dels pacients de càncer es moren. I la mortalitat està augmentant progressivament en tots els països desenvolupats. Doncs això s'ha d'afrontar de cara. Llavors, el problema és això, que probablement és més fàcil dir sempre n'hi ha una alternativa que no, malgrat que l'ofereixi una setena línia de tractament, hem de pensar en altres coses. No? I aquest canvi és el que potser en la pràctica especialitzada, ara més que fa uns anys, però és molt difícil. És molt més senzill oferir davant d'un fracàs d'un tractament anterior un nou tractament, i l'altre tema és un tema polític i socioeconòmic, i és que tenim possibilitats de fer-ho. Als Estats Units, si no pagues, no ho tens. A altres països de tradició més socialdemòcrata, la realitat a Suècia i Noruega no té res a veure amb la pràctica oncològica a Catalunya i Espanya. O sigui, perquè diuen, escolti, l'evidència científica es diu fins aquí, tot el més està dintre d'un assaig clínic, si n'hi ha assaig clínic, i hem de parlar abans de si això... Perquè clar, dius, no es tracta... Penseu que ara fa un temps, i ara estem fent revisió, hem fet una revisió sobre els conflictes ètics en el procés de final de vida, no en les últimes setmanes, els últims mesos. I el 15% dels casos n'hi ha conflictes en la informació, conflictes en què no s'ha explicat prou bé la condició clínica del pacient, de forma que genera unes expectatives desajustades a la realitat. Per això, que és una actitud que sembla compassiva, en el fons estàs perjudicant a la persona. Llavors, és el que s'ha dit, tenim que educar-nos millor en això. Més els metges i infermeres i tots els professionals que tractem amb persones que es poden morir en els pròxims mesos. I jo interpreto que altres països, entre les condicions socioeconòmiques que potser no accepten tants tractaments, i per altra banda una tradició cultural de parlar abans de totes les coses i més autonomista que no la resposta automàtica heterònima, el que em digui el metge sempre estarà bé, doncs llavors això. Però si això ho veiem a oncologia, no et puc dir a hematologia. Sí. A hematologia encara és més complicat, entre altres coses, perquè la trajectòria simptomàtica de malalties cròniques no oncològiques i les oncològiques tens manera de preveure, però a vegades la muntanya russa de les leucosis, per exemple, i tu veus malalts hematològics que saps que es moriran i que durant anys ningú ha parlat d'aquest tema. Clar, són malalts moltes vegades joves, amb una lluita que estan lluitant per sobreviure o morir-se contínuament en una muntanya russa. No? Però escolta, tenim que començar a treballar això. Per això jo deia que era, i ho hem dit a la resta de companys, jo crec que és molt important aquest canvi de paradigma, que és un canvi
professional però també social, perquè el problema que tenim és que els pacients també esperen que nosaltres els curem, i si arribes allà i dius no li curaré, parlem d'altres coses, o sigui, pues hem de ser capaços de trencar aquesta barrera. Les expectatives de curar-se curado, que és el paradigma de la medicina del segle passat, es pivotava o le curo o no le curo. Ara dius, ostres, és més gris, li puc curar però pot ser que no, de forma que parlem de tot, no? O obrim les portes perquè aquesta persona pugui lliurement parlar del que cregui convenient. Bueno, una mica així. Per a mi em preocupa molt aquest tema en el sentit de com fem per inundar d'aquestes idees als companys que, clar, amb la pressió assistencial i tot, van a saco treballant i oferint tractaments. Però no es tracta solament d'oferir tractaments, sinó el valor que otorga i el significat que otorga cada persona a la seva pròpia vida i les coses que estan passant. Bé, bona nit. Pep Ramos, soc psiquiatre, estic al Comitè de Bioètica de Catalunya i al d'Ètica de Serveis Socials, també. I, esclar, voldria parlar del tema de la salut mental, que l'heu esmentat d'una manera molt explícita. De fet, jo també estic molt agraït a la taula perquè hem anat tancant el cercle d'una manera, jo crec que molt ben dissenyada, i de fet obriu molts temes. En el cas de la salut mental, jo voldria dir potser 3 coses que per mi em semblen bàsiques, tampoc per allargar-me excessivament. La primera, la Núria ho ha dit i jo ho subratllo, és intolerable que es pensi que una llei com aquesta ha d'estar vetada per la gent que té qualsevol problema de salut mental, més greu, més lleu, més crònic, més el que sigui. Això és insultant, és estigmatitzador i va en contra de qualsevol coneixement científic que tenim en aquest moment. Totes les persones tinguin el problema de salut mental que tinguin, no estan sempre, en tot moment i en tota situació, incapacitades per prendre decisions. És més, és al revés. La majoria del temps ho estan. I potser sí que hi ha situacions concretes, crítiques, trastorns de conducta molt greus, molt crítics, molt aguts, on aquesta capacitat pot estar més limitada o més disminuïda. Encara, en aquests casos, tenim maneres d'oferir suports a aquestes persones per tal que puguin prendre una decisió que sigui realment coherent amb la seva vida, amb el seu projecte de vida, amb la seva manera d'entendre la vida. Primera qüestió. Segona qüestió. És evident que quan van fer aquesta llei no van pensar gaire en els casos psiquiàtrics, segur. Però en tot cas, revisant la llei, jo me l'he llegit diverses vegades perquè han sortit problemes, com heu assenyalat, relatius a persones que tenien problemes psiquiàtrics, hi ha molts aspectes de la llei que sí que es poden dir perfectament en situacions de malalties psiquiàtriques cròniques. La tercera qüestió, jo diria, últimament he llegit, per exemple, expressions com referides a aquesta problemàtica, eutanàsia en casos de persones que tenen trastorns mentals greus. Expressions com eutanàsia psiquiàtrica o que aquest tipus d'eutanàsia és una variant de l'eutanàsia. Jo crec que tot això acaba anant enfocat cap a aquesta mateixa qüestió estigmatitzadora. És un cas especial. No és cap cas especial, és igual la situació. La llei ens proposa aquestes condicions i per tant estem parlant de persones que tenen aquestes condicions de patiment relatius a la seva manera de viure i a la seva manera de tolerar o no aquesta manera de viure. I ja està. És cert que un diagnòstic psiquiàtric greu afegeix alguna complexitat, però jo entenc que moltes altres situacions, algunes han sortit ara, relatives al càncer o qualsevol malaltia, per exemple neurodegenerativa, també poden generar moltes complicacions. Per tant, jo diria, el que és important, i això ha sortit al final amb la Núria, aquesta última intervenció de la Núria, al final el que tenim a davant és un cas d'entrada complexa,
perquè jo crec que la taula ho ha deixat clar, però que dintre del qual segurament hi ha alguns casos més complexes que altres. I en aquests casos més complexes que altres, on el factor psiquiatria, malaltia psiquiàtrica, pot ser un d'ells, i no considero que hagi de ser l'únic, poder requeriran que això que ens explicava la Núria, de pensar, de centrar més en la situació de la persona, de conèixer la seva biografia, el que ella parlava del relat, la narrativa, quin sentit té aquesta petició pel pacient, ens pot comportar una feina de treballar les decisions amb el pacient més llarga, més costosa i fins i tot, si voleu, que requereix unes competències professionals segurament més importants. Per tant, hi haurà casos més difícils que altres, entre els quals hi poden haver situacions psiquiàtriques o no, i que en tot cas aquests casos jo crec que s'han d'abordar entenent que la relació que hem d'establir amb aquest pacient ha de ser una relació especialment sensible referida a conèixer aquesta narrativa d'aquesta persona i el sentit que li dona això. I només des d'aquesta manera podem entendre, comprendre, que seria el llenguatge més tècnic, realment aquesta petició. I què vol dir això? Que potser el període dels dies, que aquí hem estat crítics i entenc que ho sou perquè esteu intentant diagnosticar quins obstacles fan que això s'allargui, però jo entenc que hi haurien situacions on seria plausible i fins i tot convenient que això es pogués allargar. En funció del que estic dient, de treballar amb la persona des d'aquesta perspectiva, si voleu, això té un punt de psicoterapèutic, ho diríem així els psiquiatres, però jo crec que ha de ser un estil de relació que no ha de ser d'especialista necessàriament, però que sí ha de tenir aquests components, crec, de més curosos, de més dedicació i per tant també al final aquesta qüestió que reivindiqueu de que hi hagin uns recursos més preparats, que estiguem més preparats per a aquestes situacions. Només he volgut donar 4 idees que a mi em semblen referents. En aquest document això que planteges de perllongar, perquè el que et marca són uns terminis, alguns són mínims, els del procés deliberatiu o els entre la primera i la segona sol·licitud, i altres són màxims, com és el termini per resoldre les reclamacions o el termini per emetre l'informe a la dupla, etc. Per tant, en el nostre document aquell de novembre del 22, abans de la llei, ja prevèiem que la complexitat de la malaltia mental aconsellava flexibilitzar els terminis aquests que la llei només els fixa com a mínims, com és el procés deliberatiu, que és clau. Sí. Contextualitzar-ho en el conjunt de situacions que no. Però no es tracta de que sigui un cas especial, però sí que es tracta d'avaluar bé la concurrència dels requisits, no? Perquè realment l'avaluació sigui justa, no? I per tant, si es necessita un temps addicional en aquest procés deliberatiu o es necessita fer una consulta o una interconsulta complementària per tenir una tercera mirada, doncs en principi aquests marges que ens deixa la llei ens ho permet, perquè els terminis estrictes són els de resolució, però els de l'intermig, que és entre primera sol·licitud, segona, consentiment, fins que això arriba després al metge consultor, aquí ens trobem casos que passen 2 i 3 mesos entremig. Per tant, si es vol fer bé, es pot fer bé. Altra cosa és que el professional tingui el temps assistencial per fer-ho bé, i que això no ho hagi de fer entremig de 40 coses i tal. Això és una altra història, però que la llei s'hi permet aquests intervals per poder donar el temps que cal a cada cas. Hi ha una última cosa en relació al malalt psiquiàtric, que és necessari que hi hagi un psiquiatre que avalua, un psiquiatre. El problema és que els psiquiatres també han de fer un plantejament de per què aquestes persones no, perquè majoritàriament els informes negatius són de psiquiatres. Llavors, jo crec que s'ha d'obrir un altre meló, aquí només fem cobrir melons, però s'ha d'obrir un altre meló. Clar, llavors dius, potser ens hem de semblar als holandesos, que tenen uns especialistes que es dediquen a avaluar tots els casos psiquiàtrics. Doncs per què no? Copiar el model, perquè si amb ells els funciona, són sempre les mateixes persones que tenen el mateix bàrem, perquè és que si no, cada vegada
és que no sabem com hem de fer les coses. Bueno, Elvira Méndez, especialista en salut pública. Abans de tot, agrair-vos la taula rodona i també com queda molt palès l'esforç, la dedicació per donar vida a la llei d'eutanàsia. Perquè les lleis, ja ho sabeu, no tenen vida pròpia. Les fem servir o les implementem nosaltres i s'ha mostrat molt clarament en les vostres intervencions. Dit això, un punt que jo considero que és central és, i que ho heu dit ja tots, és el com realment apoderar i respectar l'autonomia de la voluntat del pacient. I contra això significa que està contra això o les dificultats, podem utilitzar tota mena de sinònims, són dificultats de respectar la vida i la voluntat del pacient per part de professionals, per part de familiars, és a dir, de suplantar, de que tercers suplantin la voluntat del pacient. Per mi, això és un dels eixos fonamentals del canvi sanitari, cultural, social i judicial. I l'única cosa a la que us invito és que, com no podeu tornar a revisitar totes, en fi, les oportunitats, com deia la Núria Masnou, i també les barreres que s'obren, que sobretot, donada la transcendència que té la resistència fiscal i judicial, si de cas, si teniu aquesta generositat, expliqueu una mica quines estratègies heu pensat. El problema és que estratègies amb la judicatura i amb la fiscalia se'n poden fer poques perquè són impermeables, no? I el problema és que nosaltres no som part d'aquest procediment. La comissió és un òrgan de l'administració de la Generalitat de Catalunya i és el Gabinet Jurídic Central, a través dels seus membres que estan adscrits a Salut, els que estan portant aquest tema. Nosaltres ja hem enviat missatges del que ens semblava i els primers missatges van ser: entenem que no està legitimat i entenem que no és el procediment. I d'aquests 2 missatges que vam enviar van ser bona part del fonament del que va argumentar el lletrat assignat en aquest cas. Però nosaltres aquí no som arte ni part, hem dictat una resolució com a òrgan administratiu, s'ha recorregut i qui defensa, perquè té personalitat jurídica única, és la Generalitat de Catalunya, i aquí els juristes, a part d'emetre opinions, no som part en el procediment. Però deixa'm dir una cosa, Francesc, jo crec que ens equivoquem amb això, és a dir, no, és veritat, els lletrats del departament són els que han de fer la feina formal, però si hi ha una comissió que ha avaluat aquell cas, que ha revisat els informes i que té el coneixement directe de la casuística, com a mínim asseure's compartidament a parlar, escolta, com ho enfoquem, tal, jo crec que això és el mínim. Jo crec que això, jo ho he dit, hauríem de reivindicar-ho com a comissió, perquè al final, jo no dic que no facin bé la seva feina, segur que sí, segur que sí, no ho poso en dubte, però estic amb el mateix d'abans d'escoltar el pacient, el reconeixement del cas, el coneixement directe, l'haver parlat amb els professionals que han intervingut, etc., dona una visió complementària de la que jurídicament es pot argumentar a base d'agafar antecedents judicials i no sé què. I crec que no fer-ho d'alguna manera empobreix la sustentació del cas, que és que entenc que tots estem en el mateix barco en aquest sentit, no? I jo reivindico que a la comissió ens tinguin més en compte i em temo que aquests casos no seran aïllats i per tant estaria bé que féssim una estratègia comuna de dir, escolta'm, com encararem aquests casos perquè en vindran més, sobretot perquè al darrere hi ha col·lectius que estan instigant contra la llei, no? I per tant van a buscar aquells casos en què hi pot haver fissures i dir, i jo crec que hauríem de fer aquesta estratègia compartida amb els juristes del departament. Jo ho crec fermament, però bueno, ja ho dic. Ara farem una petita demostració dels matisos que hi ha dintre de la comissió, no? En aquests moments, judicialment, s'estan discutint temes processals estrictament,
hi ha legitimació o no, i aquí nosaltres això és una qüestió de la jurisprudència, de la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa, etc., que haurà d'interpretar la jutge, que en principi ha interpretat favorablement en què no hi ha legitimació, que la mera relació familiar no és prou per sustentar el recurs, i jo estic d'acord amb ella que quan s'entri, si s'acaba entrant a debatre el fons de l'assumpte, aleshores ens tindran que escoltar i molt, però en aquest moment que el debat és estrictament processal, si el procediment és adequat... Però el recurs de la Fiscalia ja entra en la capacitat de fet del pacient, i l'utilitza com a argument pel recurs que anirà al Superior de Justícia, amb el qual veurem. Estem d'acord amb que hem d'intervenir, el que passa que si és o no és el moment. Tenia la paraula... S'agraeix moltíssim com a ciutadana que parlo que hi hagi gent com vosaltres a davant d'aquest tema. Fa un moment, sentint el psiquiatre, he pensat que la discriminació de la que parlava ens porta, la porto a l'extrem, de que se'ls discrimina fins al punt de que un malalt oncològic pot morir tranquil·lament al llit amb una eutanàsia i en canvi un malalt mental, doncs molts d'ells acaben o tirant-se dalt a baix o a la via del tren. Del que volia parlar del que ha dit la Núria respecte al document de voluntats anticipades. Has dit que quan més s'afini millor, per exemple en els temes de les demències, si podem dir en quin estat de la demència volem que s'activi el document. Ho dic, valdria la pena que en el model orientatiu del Departament de Salut hi fos això, perquè crec que parla de demència severa, únicament. Valdria la pena desglossar més, especificar més això. També, referent al document de voluntats anticipades, que hi ha pocs casos que s'activin a través del document, jo entenc, i voldria que això és una pregunta, que s'activa amb el document només en els casos de que en aquell moment tu no pots parlar ni ets conscient. Per tant, només, si no, pot ser que tinguis el document, però queda en segon pla. Potser hi ha pocs casos també, perquè entre que hi ha poca població que fa el document i que només s'activa en el cas de les demències, potser per això també pot ser un factor. No sé. I per últim, és una reflexió que de la mateixa manera que el que va fer la LORE, la llei d'eutanàsia, no hi havia, sembla ser, la voluntat de que hi entressin els malalts mentals, també hi ha una altra cosa que s'ha donat per fet, i aprofito l'oportunitat de que estic amb vosaltres, de que quan es parla del pronòstic de vida limitat, hi ha unanimitat en que aquest pronòstic de vida limitat és quantitatiu, parlem de terminis, però el pronòstic de vida limitat pot estar molt qualitativament limitada una vida i en canvi tothom només l'interpreta temporalment amb terminis i qualitativament la vida pot estar molt limitada. Mira, jo si et contesto el que deies, mira, just aquest matí que teníem la jornada amb la Camfic, això que deies que el document que tenim al departament l'hem de revisar en l'apartat d'eutanàsia, ho he pensat i jo ho proposé al comitè de bioètica, Màrius, ja que tenim aquí el president, perquè la veritat és que l'annex d'eutanàsia que té el DBA que té penjat al departament és insuficient i és incomplert i a la vista de l'experiència que estem tenint s'ha de modificar i en aquest sentit crec que és molt més encertat el model que té DMD, que a més recull un paràgraf que jo l'he incorporat al meu, que em va semblar molt explícit i que diu que en el suposat de que el meu estat de demència, en el cas de les demències, doni una aparença de no patiment, no feu cas de la meva incompetent persona, em sembla que diu així literalment, no feu cas de la meva incompetent persona i feu cas al que jo he dit al meu document. I crec que és una manera molt explícita de dir, escolta'm, ho estic dient jo ara, em projecto en un escenari que sé que puc arribar a estar perquè potser ja tinc un diagnòstic i no feu cas del que jo pugui semblar en aquell moment, feu cas d'això. Jo crec que aquests matisos són els que ens ajuden a que després la comissió ens arriba un document amb aquesta explicitació, és que no hi ha cap mena de dubte. Clar, si en canvi diu demència severa, bueno, clar, a veure, tenim uns estadis que en principi ens poden donar pistes, però jo crec que quan més explicitem millor.
En aquest sentit tens tota la raó i crec que hauríem de fer aquesta feina de revisió del document. I després, respecte a aquesta qüestió que deies ara al final, que ara s'ha anat del cap, perdona. Sí, que no és només quantitatiu de temps, perquè el que és qualitatiu entraria en el segon supòsit. És a dir, quan realment tu tens afectada la teva capacitat a molts nivells i tens una qualitat de vida pèssima, baixíssima, però encara pots tenir un pronòstic vital llarg, perquè no sabem, no? Llavors aniríem a avaluar-ho des de l'escenari del patiment greu crònic impossibilitant. És a dir, no queda fora la gent. Clar, aquests entrarien en l'escenari del context eutanàsic de patiment greu crònic impossibilitant. Sens dubte. Donem ja l'última paraula perquè és molt tard i ens estem excedint. Doncs, en fi, moltes gràcies. Jo soc Ramon Riu, jo estic jubilat i voluntari de DMD, però he estat només 35 anys advocat de la Generalitat davant el Tribunal Constitucional i professor més de 20 anys a la universitat, professor de dret. Conec, per tant, crec conèixer bastant bé com funciona la defensa jurídica de la Generalitat. I, si em permeteu, des d'aquest coneixement i amb l'interès que em mou en què aquestes resolucions de la Comissió de Garantia i Avaluació de Catalunya estiguin ben defensades, us demanaria que us apropeu en els advocats demanant directament reunió amb els advocats, les advocades que estan portant aquests litigis i en parleu directament. No valen excuses de no hi ha temps, no tenen una càrrega de feina que els impedeixi mantenir una reunió d'una hora per comunicar coneixement. Sé que vosaltres sí que teniu unes agendes molt apretades i, en fi, us agraïm la immensa dedicació que esteu fent en la vostra tasca. És una tasca socialment essencial per al nostre creixement social, per al nostre creixement humà. Però, per tant, feu això, acosteu-vos a les advocades i advocats que porten això i mireu de parlar, perquè ho fan, que ho sapigueu, a altres departaments. Quan es porten assumptes, la defensa de la Generalitat, quan porta assumptes que interessen especialment en algun departament, venen de seguida persones d'aquest departament a parlar amb els advocats, perquè els advocats portem de tot i no ho sabem de res, una mica com els periodistes, parlen de tot i tampoc saben gran cosa de quasi res. En fi, perdoneu la frivolitat, però una mica sí és així. Per tant, i després, en fi, sempre amb totes les cauteles que té el saber que quan una cosa es posa en mans de la justícia, doncs vés a saber com acaba. No cal que, en fi, els mitjans de comunicació ens mostren cada dia quines són les actituds de bastants dels membres de l'administració de justícia i, per tant, no sé si podem tenir gaire seguretat jurídica en aquest país. Però és la que tenim. Molt bé, perdona, aprofitant el micròfon, us vull donar les gràcies pel vostre agraïment i des de DMD us felicitem sempre i us defensem com a comissió. Feu una gran tasca. Bueno, hem fet una gran tasca, francament. Molt bé. Gràcies, Glòria. Ens has fet treure els colors davant de tot l'auditori. Abans de donar per conclosa l'acte, aprofitant que tenim la direcció gerència i la presidència de l'ICS, espero que el missatge que hem enviat des de la taula de la necessitat de que els professionals que es troben, molts d'ells es trobaran una sola vegada en la seva vida professional davant d'un fet tan difícil com és
matar una persona, perquè estem parlant d'això, estem parlant de realitzar una prestació que provoca directament la mort, i aquest personal necessita de tota l'atenció, de tot el carinyo i de tot el suport des de les organitzacions, i això només passarà si des de les altes instàncies es donen instruccions clares al conjunt de responsables sanitaris del nostre país. Gràcies per haver vingut, hem fet una mica ara de sindicalistes i esperem que a propers actes del Cercle de Salut, que ja us convidarem perquè ara ja us tenim fitxats a tots, podeu assistir, i el que vulgui que es faci soci, que teniu aquí amb el QR que hi ha en el fulletó, teniu tota la informació per fer-vos socis. I bona nit i gràcies a tots per haver vingut.